El primer cap de setmana del mes de juny, l'Escola de Teatre del Centre va fer el festival de final de curs. La sala gran es va omplir de familiars i amics que vam gaudir les dues vetllades on joves i actors i actrius van demostrar les seves aptituds. El dissabte al vespre, els joves de l'ETC van presentar les obres A la llum d'una lluerna i Criatures. El diumenge a la tarda, els infantils de l'ETC van posar en escena Les cares d'en Pau, La rodona vermella i Qui no vol la presidenta? Passat, empremta, record, història, petjada. El grup de teatre del centre, i en especial el seu director, l'Esteve Torrent i Fontbona, es va dedicar extensament a la preparació de la petjada. Tot l'equip tècnic del centre va estar més de 6 mesos treballant en la proposta, cercant i confeccionant el vestuari dels 90 personatges, gravant i editant les imatges i escenes en vídeo, dissenyant l'escenografia i la seva il·luminació, cercant efectes sonors i músiques específiques, moltes hores de preparació i també moltes hores d'assaig dels actors i actrius del grup de teatre del centre, que van comptar amb la col·laboració d'infants i joves de l'Escola de Teatre. Espectacular posada en escena del drama de Santiago Rossinyol, El pati blau, per part del grup de teatre del centre. Tot i que l'acció transcorria en un mateix espai, l'eixida d'una casa d'Arenys de Munt, Esteve Torrent i l'equip de Tramoi del centre van saber recrear diferents microclimes i petits moments amb molt d'encant. Destaca la bellesa plàstica de l'escena inicial, la delicadesa del cor de noies i la interpretació de l'última cançó per part de la Carme Vera. L'adaptació, tot i respectar el llenguatge original de l'obra, portava l'acció a Arenys de Munt. Un total de 531 espectadors, en les 3 representacions, van emocionar-se amb la posada en escena del Pati Blau.